Bon dia a tothom, benvinguts a aquest acte, a la lliçó inaugural del curs 2017-2018 aquí a la Facultat de Traducció i Interpretació. Soc Enric Vall-Lluví, vic com a vicerrector de recerca, encarregat dels projectes de recerca, vinc en representació del rector, que no ha pogut venir avui, però que li agradaria molt haver-ho pogut fer, per escoltar, per donar-vos la benvinguda a tots, per agrair a la facultat que hagi organitzat aquest acte i per agrair també a la Gemma Rigau que ens parli sobre els pronoms febles avui. Només, abans de passar la paraula al degà Sergi Torné, només un parell de punts. Un és que la Gemma i jo fa molts anys que ens coneixem. Ella va ser la meva cap, la meva jefe, a la Universitat Autònoma de Barcelona, quan hi vaig estar un any i mig, al segle passat. És el segle passat. I jo havia de reportar, que diuen, I had to report to her directly, en el marc d'un contracte postdoctoral que vaig tenir. I va ser un any i mig molt agradable. Després la vida em va portar cap a altres contrades, però a part que fos un any agradable va ser el fet que hi havia la Gemma i que era la meva cap. I per això m'ha fet especial il·lusió avui poder presentar, poder obrir aquest acte i fer-li companyia. L'altra cosa és que ara us diré la meva teoria sobre els pronoms febles. No. No ho faré, no. És un tema que és molt interessant, tots els que ho sabeu i tots els que ho sabreu a partir d'ara. Hi ha moltes coses a dir sobre els pronoms febles en les llengües en general, però en el català com a llengua romànica en particular, els pronoms febles tenen un capteniment molt interessant tant a nivell sintàctic com morfològic i fonològic. I avui la Gemma ens posarà el focus en els pronoms adverbials, que en català són la mar de xerits, a banda de capritxosos, però que també els podeu trobar en altres llengües, fins i tot en espanyol. Quan dius aquí hay mucha gente, la Y que hi ha al final de hay és bé, ja està fossilitzada, però és el que correspon al nostre pronom aquí, no? O quan dius por ende, aquest ende és el en, el Joan en menja moltes. I per tant els trobem no només en espanyol, sinó també en altres llocs, de forma més o menys explícita i més o menys amagada. Res més. Passo la paraula, dono la paraula al degà, Sergi Torné, i tornaré a parlar després. Us amenaço. Doncs, molt bon dia a tothom, al vicerrector, als col·legues de la facultat i als estudiants. Sigueu tots benvinguts a aquesta lliçó inaugural de la Facultat de Traducció i Interpretació. Vull començar la meva intervenció, que intentaré que sigui molt, molt breu, agraint a la conferenciant, a la doctora Gemma Rigau, que hagi acceptat la invitació que li vam fer fa uns mesos per venir a impartir aquesta lliçó. Així que moltes gràcies, Gemma, de tota la facultat. La lliçó inaugural és un acte que és important dins de la vida acadèmica de les facultats, perquè és un acte que té una tradició molt llarga i que marca l'inici del curs acadèmic i que ens recorda que les universitats no només són, com alguns ens volen fer creure, llocs on es formen futurs professionals, sinó que també són, i jo crec que sobretot, llocs de reflexió, de creació i transmissió del coneixement, de discussió i avui podríem dir de diàleg. Per això és una sort poder comptar amb algú com la Gemma Rigau per impartir aquesta lliçó inaugural de la nostra facultat. Per la gran majoria de nosaltres, la Gemma Rigau és algú que no necessita presentació, però per aquells que no la coneixeu, i penso sobretot en alguns dels estudiants de primer curs, us diré que la Gemma Rigau és catedràtica de Filologia Catalana a la Universitat Autònoma de Barcelona, on ha ocupat diversos càrrecs, ha estat vicerrector, ha estat cap de departament, i des de l'any 1993
és la CAP del Centre de Lingüística Teòrica de la Universitat Autònoma, que és un centre que plega molts dels lingüistes més rellevants del nostre país. La doctora Rigau té una llarguíssima llista de publicacions, que no intentaré resumir, tant d'abast nacional com internacional, en què tracta diversos aspectes, sobretot de la sintaxi del català i de les llengües romàniques. Si mireu a internet i busqueu les seves publicacions, veureu que en els darrers anys ha publicat coses, per exemple, sobre qüestions de variació de l'ús dels clítics, de sintaxi de les preposicions, de la interfície entre el lèxic i la sintaxi, de la relació entre la prosòdia i la pragmàtica, de variació de sintàctica i altres temes per l'estil. Entre les moltes coses que ha fet, cal destacar que durant els darrers anys ha estat codirectora i ponent de la gramàtica de la llengua catalana que ha publicat recentment l'Institut d'Estudis Catalans. Jo crec que tots els que ens dediquem a estudiar la llengua, en algun moment o altre hem llegit treballs seus. Els estudiants de primer, no patiu, que no passarà gaire temps fins que en alguna assignatura us facin llegir alguna cosa seva. I llavors descobrireu que té una virtut que és presentar d'una manera que és clara i comprensible fenòmens que en realitat són molt complexos, perquè la llengua és molt complexa. Jo us he de confessar que a mi em fa molta il·lusió que avui sigui aquí la Gemma Rigau, perquè fa uns quants anys, quan jo tenia la mateixa edat que els estudiants que avui hi ha en aquest auditori, la Gemma va ser professora meva a l'Autònoma. I tots els que la vam tenir com a professora la recordem com una professora molt dura i molt exigent, però alhora, ho sento, és així, però alhora era una professora que era molt apassionada i que tenia una gran capacitat per despertar entusiasme i passió per aquest tipus de temes que d'entrada els estudiants, doncs, il·lusió no ens fan. O sigui, avui anem a estudiar les oracions de relatiu. Allò, il·lusió no et fa. Però, en canvi, aconseguia despertar aquesta passió per aquestes dades lingüístiques que són el que a tots ens agraden. La lliçó que pronunciaré avui és els pronoms febles adverbials, pronoms capritxosos. Estic convençut que serà una mica d'aquest estil que us comentava i que ens ajudarà a trobar ordre a fenòmens que en aparença són capritxosos, com diu ell en el títol, fins i tot arbitraris, però ens ajudarà a ordenar-los i ens permetrà pensar en aquelles coses que ens agraden, que són les paraules i les restriccions lèxiques, la complexitat de la llengua al capdavall. De manera que jo espero que ajudi a despertar als estudiants aquesta sensibilitat pels matisos i pels detalls de la llengua i per l'ús i per les construccions gramaticals que tots els professionals de la llengua hem de tenir. Jo sé que no he vingut aquí a sentir-me parlar a mi, per tant, jo acabo aquí el que anava a dir sobre la Gemma Rigau i li deixo a ella la paraula. Moltes gràcies per les vostres paraules, vicerrector de Recerca i Degà. Agraeixo al deganat que m'hagi convidat a fer la lliçó inaugural del curs 2017-2018 en aquesta Facultat de Traducció i d'Interpretació. M'agrada molt poder-me dirigir als estudiants que, il·lusionats, inicien els estudis de grau i també, és clar, als estudiants més veterans. En aquesta facultat, ja ho heu pogut veure, hi tinc bons col·legues, hi tinc bons amics i també hi tinc bons exalumnes. Començant pel mateix degà i, fins i tot, si anem una mica més enllà, pel mateix rector. Avui en veig molts a la sala, cosa que m'impressiona, però que em fa contenta. Per tant, moltes gràcies per la vostra invitació. Som-hi? Som-hi? A vegades, el comportament de determinats pronoms febles, sobretot dels pronoms tradicionalment anomenats adverbials, una etiqueta que no està gaire bé, però que és la que heu trobat a secundària i és la tradicional i, per tant, la que farem servir, és a dir, els pronoms en i el pronom i, ens pot semblar inestable, inconstant, de comportament lleuger, capritxós. Per això podríem haver titulat aquesta presentació la insuportable lleugeresa dels pronoms febles, però no volem que Milan Kundera ens acusi de plagi. No parlarem de morfofonologia, és a dir, de les formes dels pronoms febles, que val a dir que són prou capritxoses, sinó que parlarem de sintaxi i de passada una mica de semàntica i de pragmàtica.
Parlarem d'alguns contextos en què un pronom feble que normalment sentim necessari pot no aparèixer a la frase i no el trobem a faltar. No només això, si hi aparegués, ens faria nosa. A vegades perquè provocaria que la frase fos mal formada, seria un cas d'hipercorrecció, i altres vegades perquè en canviaria el significat. Hem de deixar clar, però, que el que aquí us presentaré no sempre valdrà per tots els parlars del català. Per exemple, no sempre valdrà pels parlars valencians o de la Franja, que no tenen tan viu el pronom i com altres parlars catalans. De quins casos parlarem? Doncs parlarem de casos com el que teniu a l'apartat 1. El professor, si hi ha enemistat, és una frase ben formada en català. En canvi, la frase B, el professor s'ha enemistat, és una frase coixa, mal formada. És ben formada, en canvi, els professors s'han enemistat i no necessita cap pronom aquí. També parlarem del contrast entre 2A i 2B. Podem dir en català acaben d'entrar-hi, i és una frase ben formada, però també podem dir acaben d'entrar, i també és ben formada. O el contrast de 3. Podem dir n'heu preguntat el preu, ara amb el pronom en, o podem dir heu preguntat el preu. Totes dues són frases ben formades. Avui us convido a reflexionar sobre aquells contextos que permeten prescindir d'un pronom adverbial i que fins i tot a vegades ens porten a prescindir-ne obligatòriament. Si hi hem reflexionat, si tenim clar quan és possible o necessari silenciar el pronom adverbial, no tindrem la impressió que la presència o absència del pronom és arbitrària, que no hi ha condicions o que no hi ha regles que en determinin la presència, perquè ja veurem que aquestes condicions, aquestes regles, realment hi són, existeixen. De fet, són condicions, o si voleu regles, que el parlant ja coneix. En situació normal, els parlants sabem intuïtivament quan en una frase hem de posar-hi el pronom i quan no cal. El que hem de fer els que som i els que voleu ser professionals de la llengua és justament fer conscient aquest coneixement inconscient que com a parlants tenim. Així evitarem que els nostres textos escrits o orals resultin carregosos o incomprensibles perquè no hem fet atenció a la nostra intuïció gramatical. Comencem pels casos dels predicats simètrics. Els exemples que us havia presentat avui, que ara repeteixo, són construccions amb un predicat simètric. Els predicats simètrics tenen una propietat semàntica específica, expressen reciprocitat. Per això, els predicats com enemistar-se se'ls anomena també predicats recíprocs. El verb enemistar-se demana almenys dos participants, dos individus, dues entitats, dos països. Un no es pot enemistar tot sol. Bé, retòricament podem arribar a dir que algú s'ha enemistat amb ell mateix. Podríem dir, en Pere fa temps que es va enemistar amb ell mateix, per dir que no se suporta. Però fins i tot en aquest cas retòric hi hauria un desdoblament de la persona i, per tant, hi hauria dos participants. Els predicats simètrics poden ser pronominals o no pronominals. Els pronominals apareixen amb un pronom recíproc i són, en teniu exemples en el primer grup, verbs com a dir-se, juntar-se, venir-se, barallar-se, casar-se, divorciar-se, enemistar-se, etc. O poden ser predicats que no porten el pronom recíproc i tot i això ser simètrics, com ara concordar, congeniar, coexistir, cohabitar, coincidir, conviure, harmonitzar, podríem afegir encara encaixar quan diem dues peces encaixen, en trobaríem d'altres. Però fixeu-vos que la majoria dels verbs d'aquest segon grup han arribat al català i a les llengües romàniques amb la preposició llatina cum incorporada, i això és per alguna cosa. Tots aquests prediquen d'una situació, és a dir, un estat o una acció, d'una pluralitat d'entitats. Per això necessiten que a la frase hi hagi almenys dos participants, com passa a 4A. A 4A tenim la directora, no sabem l'informàtic. Dos participants, la directora i l'informàtic, però també n'hi poden haver més de dos, com a 4B. La directora no saber amb els informàtics. Com que aquests verbs necessiten predicar d'una pluralitat d'entitats, sovint apareixen amb un complement de companyia, que també en direm complement comitatiu, de manera més breu de dir-ho, que va encapçalat per la preposició amb, com es veu en els exemples que teniu a 4. El complement de companyia o comitatiu, fixeu-vos que en aquestes frases
té una funció de salvament, salva la frase, en el sentit que ofereix un participant o uns participants més el que ve expressat pel subjecte. Per això, si no volem repetir amb l'informàtic o amb els informàtics a 4, haurem de fer servir el pronom que representa els sintagmes preposicionals encapçalats per la preposició amb, és a dir, el pronom feble i. I ho podem veure a 5. Si no volem repetir amb l'informàtica 4, podem dir la directora no s'hi ve, i també ho podríem dir per 4B, sempre que aquest i tingui el valor comitatiu que representi amb l'informàtic o amb els informàtics. Fixeu-vos que no és bona una oració com la directora se ve, perquè el verb avenir-se vol dos participants i només n'hi hem donat un. A 5 necessitem el pronom i, doncs el pronom comitatiu, per poder donar sentit a la frase. Però tot sovint ens trobem que els predicats simètrics apareixen sense complement de companyia i tot i això la frase és ben formada i ben interpretable, com passa a 6. Podem dir la directora i l'informàtic no s'avenen i els informàtics no s'avenen. Si ara a 6b, per exemple, hi afegim el pronom i, la frase serà bona, però tindrà un sentit ben diferent. Seria la frase de 7. Els informàtics no s'hi avenen. Ara, una cosa és els informàtics no s'avenen, que entenem que no s'avenen entre si, i una altra és els informàtics no s'hi avenen. El que ha fet aquí el crític I? Afegir-nos un altre participant i, per tant, canviar el valor de la frase. A les frases de 6, el verb ha predicat d'una pluralitat d'individus, el verb avenir-se, perquè el subjecte expressa una pluralitat. Sigui perquè el subjecte és un sintagma nominal coordinat, la directora i l'informàtic, per tant ja hi ha els dos participants en el subjecte, o bé perquè és un sintagma nominal en plural, com ara els informàtics a 6b. Passa el mateix a 8, on els sintagmes nominals ara són no animats, els participants poden ser no animats. Mireu els exemples de 8. Aquesta brusa no se diu gaire amb la faldilla vermella. A dir-se és un predicat que demana almenys dos participants i aquí en troba un a la posició de subjecte i l'altre en el complement comitatiu. Podríem dir perfectament bé també aquesta brusa no s'hi diu gaire i el pronom i representaria aquest comitatiu que hem silenciat perquè ja n'hem parlat abans, per exemple. Però no podríem dir 8C, aquesta brusa no se diu gaire. Una frase que no s'entén, és coixa. Podem dir, en canvi, aquesta brusa i la faldilla vermella no se diuen gaire. Perfectament bé. Ara hem posat tots dos participants a la posició de subjecte i els hem coordinat. També podríem dir, esclar, el que tenim a E. Aquesta brusa i la faldilla vermella no s'hi diuen gaire. Però ara la frase 8E és bona, però parlem de tres participants, de tres elements com a mínim. Per exemple, la brusa, la faldilla i potser la bufanda o la jaqueta. Els predicats simètrics tenen una característica important i és que prediquen una situació, ja ho hem dit, una acció o un estat, d'una pluralitat d'entitats o d'individus i ho fan de manera holística, és a dir, prediquen holísticament. Per això també se'ls diu a vegades predicats holístics. I què vol dir això d'holístic? Doncs que prediquen d'una pluralitat d'entitats globalment, com un tot, i no pas distributivament. És a dir, el que prediquen s'aplica a tot el grup, en tant que grup, però no a cada un dels elements que formen el grup. Per veure això, van bé frases com les de l'apartat 9. En Pere i la Maria conviuen, en Pere i la Maria viatgen sovint i en Pere i la Maria porten ulleres. Totes aquestes frases contenen un subjecte que expressa una pluralitat d'individus, en Pere i la Maria. Però els predicats que hi apareixen no prediquen pas tots de la mateixa manera. El verb conviure que trobem a 9a predica d'en Pere i de la Maria com un tot, no pas individualment. És un predicat holístic. La frase de 9a no pot ser parafrasejada per una coordinació de frases com es veu a 10a. És a dir, no podem parafrasejar en Pere i la Maria conviuen per en Pere conviu i la Maria conviu. Ni podem afegir-hi junts. En Pere i la Maria conviuen junts. Això no és tan greu com l'altre, però és redundant, no hi fa res el junts, perquè ja ve suposat per el significat del verb. Podríem afegir-hi, això sí, conviuen l'un amb l'altre, això sí. En canvi, fixeu-vos que a 9b, en Pere i la Maria viatgen junts,
podem fer la paràfrasi amb una coordinació de frases, com el que teniu a 9 a 10C. En Pere viatja sovint i la Maria també viatja sovint. És a dir, que el verb viatjar, en aquest cas, predicaria independentment d'en Pere i de la Maria. Però també podem dir el que tenim a 10D. L'en Pere i la Maria viatgen sovint junts. Ara els presentem com un grup, però també podem dir per separat. Ara els presentem individualment. Per què pot fer això el verb viatjar i no podia fer el verb conviure? Doncs perquè viatjar és un predicat que pot predicar d'una pluralitat d'individus de dues maneres. Ho pot fer holísticament com un tot, i aleshores hi va molt bé el junts 10D, o pot predicar distributivament del subjecte, és a dir, de cada un dels membres de la pluralitat. Podem entendre que cada un dels membres de la pluralitat fa viatges i que els fan per separat. Aleshores, és quan hi aniria bé separadament, o per separat. A més, aquest predicat també pot predicar d'un subjecte que no sigui plural, d'un sol individu. Podem dir, en Pere viatja sovint. Per tant, és un predicat ben diferent del predicat conviure, però que en algun moment es troben perquè el verb viatjat pot predicar holísticament, l'altre, en canvi, ho ha de fer. Mireu ara la frase de 9C. En Pere i la Maria porten ulleres. Portar ulleres, com també tenir la grip, per exemple, és un predicat que pot predicar d'una pluralitat. Sí, però sempre en predicarà distributivament, mai globalment. Portar ulleres és cosa d'un. És com els pantalons. En Pere i la Maria porten pantalons. Només en el circ pots trobar que hi hagi dues persones, dos pallassos, una cada camal dels pantalons. Però normalment podem dir en Pere i la Maria porten pantalons i cadascú portarà els seus, com en el cas de les ulleres. Per tant, no podríem afegir a una frase com 10E, junts. En Pere i la Maria porten ulleres junts, no? Ara sí que podem dir per separat, però tampoc val la pena perquè ja s'entén que les ulleres per força han de ser per separat. Sí que podem, en canvi, agafar la frase de 9C per afrasejar-la per el que tenim en 10F. En Pere porta ulleres i la Maria també porta ulleres. Fixeu-vos que amb la grip passaria el mateix tenir la grip. Puc dir els nens tenen la grip, però cadascú té la seva. Per tant, encara que portar ulleres o tenir la grip sigui un predicat que pot predicar d'una pluralitat, sempre haurà de fer-ho distributivament. Per tant, al revés del que passa amb conviure. Així doncs, el pronom feble i, en valor comitatiu, és necessari en una frase com la de 10A, si a partir de 9A no volem repetir la Maria, en Pere i conviu, on i s'entén la Maria, perquè conviure és un predicat holístic i necessita que, almenys en la mínima expressió que és el pronom feble i, se li ofereixi el segon participant. En canvi, a 11B, podem dir en Pere viatja sovint, sense cap pronom, o en Pere hi viatja sovint. L'he posat 30 parèntesi perquè es vegi que aquí és optatiu. És clar que si hi ha el pronom i, la interpretació és global, i si no hi és, la interpretació és distributiva. Ja s'entén que en Pere viatja sol. Per tant, la presència del pronom i, en un cas com el d'11B, no és necessària, i ho era, en canvi, en el cas de 11A. Si apareix, hem dit que canvia el significat, perquè aleshores viatjar es torna significat a un verb que predica globalment del subjecte. Però en el cas d'11C, fixeu-vos que no podem afegir-hi. En Pere hi porta les ulleres, a veure, no podem afegir si hi vol significar el que teniu aquí, amb la Maria, perquè és clar, si les porta al taller doncs, o a la botiga sí que podria ser bona la frase. Però ara vull que hi sigui el representant d'un comitatiu, és a dir, relacionar-ho amb la frase que tenia en 9C. No obstant, no tots els predicats simètrics es comporten com avenir-se, dir-se o conviure, que hem vist que pel seu caràcter holístic necessiten predicar d'una pluralitat i que si surten amb un, o si es diuen amb un subjecte singular, l'haurà de salvar, la frase l'haurà de salvar un complement comitatiu i la mínima expressió del que complement és el pronom i. No sempre tots els predicats simètrics tenen aquest comportament. La llengua és complexa i sort n'hi ha perquè si no se'ns acabaria la feina. Mireu el cas de 12A.
podem dir perfectament bé en català una frase com la de 12A que té un seguit de verbs simètrics. Jo puc dir, l'Angelina i en Brat van lligar, es van ajuntar, es van casar, s'han barallat, s'han separat i ara sembla que es divorciaran. Bé, si no es divorcien és igual, perquè es reconciliaran, que també és un predicat simètric. Per tant, ja em va bé. Fixeu-vos que aquí podríem afegir l'un amb l'altre, o l'un de l'altre, perquè divorciar-se i separar-se, aquests no volen companyia, volen un complement de separació, però volen també almenys dos participants, no? Aquesta frase té el subjecte plural i, per tant, no passa res, és com les altres que havíem vist, com les de nou. En Brat i l'Angelina formen una pluralitat i els predicats en poden predicar holísticament, o si voleu, doncs globalment. Però podem tenir, si ja hem parlat d'en Brat abans en la conversa, una frase com la de 12B. L'Angelina hi ha lligat, l'Angelina hi va lligar, s'hi va ajuntar, s'hi va casar, s'hi ha barallat, se n'ha separat i ara sembla que se'n divorciarà. On el pronom i representa embrat, complement de companyia, i el pronom en representa d'embrat, perquè la preposició ara ha canviat. Però passa una cosa amb aquests verbs, fins aquí normal, perquè veiem que necessiten o que obtenen el pronom i, però passa una cosa amb aquests verbs, i és que és possible que el complement de companyia o el de separació no siguin presents a la frase i que no siguin expressat per cap pronom feble. És a dir, podem tenir frases com la de 13A. L'Angelina va lligar, es va ajuntar, es va casar, s'ha separat i ara sembla que es divorciarà. És una frase ben bona en català. Fixeu-vos que només hi apareix un participant, però tots entenem que hi ha un segon element, un segon individu, un segon participant que hi queda implicat, que hi queda sobreentès. El sentit simètric en aquests verbs permet sobreentendre que hi ha un altre participant al qual no fem referència i que no cal que hagi aparegut abans en la conversa o en el discurs. En canvi, si diguéssim l'Angelina s'hi va casar, aleshores sí que cal que hagin parlat abans d'un altre individu, en aquest nostre exemple, doncs, d'en Brat. Podem dir, doncs, que una frase com l'Angelina es va casar, no la teniu aquí, presenta la situació des del punt de vista d'un sol participant, dels dos que casar-se suposa. Però podem fer-ho servir sense parlar de l'altre participant perquè el verb té aquesta característica que ho permet, cosa que no permet, en canvi, 13B. No puc dir l'Angelina va conviure. Tot i que podem suposar en aquest cas, no?, que el senyor Brat va conviure, cal dir que el que tenim a 13C, almenys, l'Angelina va conviure amb algú. Home, no és gaire bonica, però necessitem posar-hi el segon participant. No podem dir la Maria va conviure. En canvi, fixeu-vos que no és normal dir coses com les de 13D. L'Angelina es va casar amb algú. Si arribes i dius això a casa, diran, sí, esclar. No? O la de 13E, l'Angelina es divorciarà d'algú, o si és clar, si no em dius en qui. En canvi, fixeu-vos que no té res d'estranya una frase com la de 13F, l'Angelina es divorciarà d'algú amb qui no saber, perquè ara aquesta sí que afegeix informació. Què passa amb aquests verbs? No és que els pronoms febles i o en siguin inestables, optatius o capritxosos, que puguin ser presents a les frases amb lligar o casar-se o no ser-hi. No, no. Ens trobem davant d'una qüestió semàntica. Dit d'altra manera, davant d'una qüestió de semàntica lèxica, o si voleu, lèxico-semàntica. Els verbs com lligar, casar-se, divorciar-se permeten inferir l'existència de més d'un participant de l'acció expressada pel verb. Per tant, el segon participant pot quedar sobreentès. Els verbs com conviure, en canvi, no ho permeten, ni tampoc ho permetria reconciliar-se. Divorciar-se sí, però reconciliar-se no. I tot això que hem vist, els parlants ho sabem. Ho sabem inconscientment, si voleu. No hi havíem pensat mai, potser. Però ho sabem. Ho sabem pel sol fet de conèixer la llengua i ser-ne parlants. Ara, però, com a professionals de la traducció, la interpretació o la lingüística aplicada que voleu ser, és convenient que en sigueu conscients. Mirem un altre cas, el dels predicats de moviment direccional.
En general, els verbs que expressen moviment cap a una destinació exigeixen la presència d'un complement locatiu que ha de ser considerat un complement seleccionat, un complement que potser en dieu de règim verbal o de preposicional. Vull dir que no ha de ser considerat un circumstancial ni un adjunt, sinó que és un complement reclamat. Això vol dir que, com a mínim, la destinació haurà de ser representada per la forma més petita que tenim, que és la del pronom feble. Vegem-ho a 14. A la frase A, arribareu a París a la matinada, la destinació és a París, aquí l'hem expressat amb un sintagma preposicional, però si no volem repetir a París, podem dir el que hi ha 14B, i arribareu a la matinada. A 14C tenim, no he entrat mai a aquella cova d'allà, o mai a la cova tallada, a la cova tallada. Podem dir, no hi he entrat mai si ja hem parlat de la cova tallada. O, de jovenets pujaven a Rocacorba en bicicleta. Si estem parlant de Rocacorba, podem dir de jovenets i pujaven en bicicleta. I li representa el locatiu a Rocacorba. O es va acostar a la seva mare, si no volem repetir a la seva mare, podem dir s'hi va acostar. En aquestes frases, el pronom i és la mínima expressió del lloc cap a on es fa el desplaçament. Però el locatiu no sol expressar-se si té valor díctic, és a dir, si s'identifica amb el lloc on és, era o serà almenys un dels participants de l'acte de parla, és a dir, el que parla l'emissor, el receptor, el nostre interlocutor, o bé si és el lloc de tots dos, perquè a vegades es troben al mateix lloc l'emissor i el receptor, no? Ara mateix, per exemple. Les expressions díctiques són expressions, ja ho sabeu, que només poden ser interpretades plenament si coneixem tots els factors de l'acte de parla, és a dir, que com que les expressions díctiques assenyalen els elements de la situació enunciativa, si no sabem on s'ha pronunciat l'oració i té elements díctics, no la podrem interpretar. Per això parlem de dicci de persona, quan fa referència als interlocutors, de dicci de temps, de dicci de lloc. Ara ens interessa especialment la dicci de lloc. La informació díctica és informació pragmàtica. És informació pragmàtica perquè fa referència a l'acte de parla, és a dir, només la podem interpretar en relació al context situacional. Amb els predicats de moviment, la presència... Aquest l'hem vist ja, no? Amb els predicats de moviment, ara sí, la presència del pronom feble i no és necessària i a vegades ni tan sols és possible si el lloc de destinació és un lloc amb valor díctic, és a dir, si s'identifica, com ja hem dit, amb el lloc de l'emissor o del receptor, el lloc on és, era o seran aquests dos participants. Ara bé, la dicci de lloc no és homogènia en els parlars catalans. En català hi ha parlars que disposen, tenen un sistema de dicci de lloc binari, és a dir, que tenen dos termes per assenyalar el lloc, aquí, el lloc de l'emissor i el receptor, i allà, o allí, segons els parlars, que és el lloc que no és ni de l'emissor ni del receptor, i al costat d'aquest sistema hi ha altres parlars que tenen un sistema de dicci de lloc ternari. Tenen tres termes: ací per assenyalar el lloc de l'emissor, aquí o ahir, més col·loquial, per assenyalar el lloc del receptor, i allà o allí per assenyalar el lloc que no és ni de l'emissor ni del receptor. I el fet que existeixin aquests dos sistemes en el català té repercussió en l'ús dels predicats de moviment direccional. No els farem servir igual en els parlars del català, segons el sistema que tinguem de dicci, de lloc. Així, els verbs de moviment que hem vist, que reclamaven la presència del pronom i, ho hem vist a 14, per representar el complement de destinació, a 15 apareixen sense el pronom i, sense cap expressió amb sentit locatiu, quan el lloc de destinació té el valor díctic, és a dir, és el lloc de l'emissor, o del receptor, o de tots dos. Mireu la frase de 15a. Imagineu-vos que la mare la diu al fill abans de sortir de casa al fill. El lloc de destinació és el de l'emissor i el receptor, ara tots dos són a casa, i la mare li diu, arribaràs tard avui també? Bé, normalment no, l'entonació de les mares no és aquesta, és la, arribaràs tard avui també? Fixeu-vos que si afegíssim el pronom i arribaràs tard avui també, canviaria el significat,
Semblaria que estem parlant de l'escola o de la facultat o de la feina. Veieu? És el mateix verb per arribar, però ara no necessita el pronom i. Mirem l'exemple de 15B amb el verb entrar. Si jo sento sorolls a la casa, que tinc les portes obertes, i sóc a la cuina, diré entreu, entreu, sóc a la cuina. No diré entreu-hi, entreu-hi, perquè no tindria aquest sentit que vull, que quedi clar que el lloc de destinació és el lloc de l'emissor. A 15C tenim un altre cas també de desplaçament cap al lloc de l'emissor. L'he cridat des de capdamunt de l'escala, quan ha pujat ja he vist que no es trobava bé. No diríem quan hi ha pujat. Aquí no necessitem, vaja, ens faria nosa el pronom i. I mireu el cas de 15D. Des d'aquí no et sento gaire bé, m'acostaré més, m'acostaré més. No cal que digui m'hi acostaré més, vaja, és que si dic m'hi acostaré més no lligaria la frase, segona amb la primera. Fixeu-vos que ara el desplaçament és cap al lloc del receptor. Si el lloc no és, ni era, ni serà el dels interlocutors, com ara 16A, necessitarem el pronom i. Passarem per davant del Museu Miró, que anem d'excursió tots, cap a Montjuïc. Passarem per davant del Museu Miró, però no hi entrarem. Fem servir i perquè el Museu Miró no és ara ni serà llavors el nostre lloc, ni el de l'emissor ni el del receptor. Però fixeu-vos que no el necessitem a 16B. Si jo sóc a dins del museu i veig que encara sou fora, us diré, au, entreu, però no us diré, au, entreu-hi. Si de cas des de fora sí que vos diré, va, entreu-hi, però no si jo sóc a dins, no si us heu de moure cap al lloc de l'emissor. La parella verbal que exemplifica més bé la dependència del caràcter díctic o no díctic del locatiu de destinació és la formada pels verbs anar i venir. Com moltes altres llengües, el català disposa de dos elements lèxics diferents segons si el lloc de destinació, el lloc de desplaçament, és cap al lloc de l'emissor o del receptor o si la destinació és cap a un altre lloc que no és ni el de l'emissor ni el del receptor. Aquí sí, quan entrem en el camp del verb anar i venir, que és important tenir present que i tenir present la distinció entre aquells parlars que tenen un sistema de dicció de lloc binari i aquells que el tenen ternari. En aquest darrer cas seria el del valencià i els parlars de la franja, hem dit. Avui aquí ens centrarem només en els parlars amb la dicció binària de lloc i aquests són els parlars en general central, el nord-occidental o el balear. En aquests parlars el verb entrar... Ai, no, el verb anar, sempre quan el desplaçament es fa cap a un lloc que no és ni el de l'emissor ni el del receptor, hem dit. Per tant, el verb anar no pot prescindir del complement de destinació, perquè no es pot donar per suposat. La mínima expressió haurà de ser el pronom i. Vegem-ho en el diàleg de 17A. Si algú diu, volem anar a Viena, podem contestar, ah, doncs nosaltres hi vam anar fa 2 anys. Per què fem servir el verb anar? Perquè no som a Viena ara, ni el nostre interlocutor ni nosaltres. Però he de fer servir, encara que s'acabi de parlar de Viena, he de fer servir el pronom i. No seria bona sense el pronom i, tot i que a vegades la sentireu. 17B. Vols que vagi a la farmàcia? I aniré ara mateix, si vols. Veieu, la farmàcia no és el lloc ni del meu interlocutor ni el meu. Acabem de parlar de la farmàcia. He de fer servir el verb anar, però també he d'afegir-hi el pronom i. O, si voleu visitar la Maria, aneu-hi a primera hora de la tarda. El lloc on hi ha la Maria no és ni el meu ni el teu. Si el desplaçament es fa cap al lloc de l'emissor del receptor de tots dos, el verb no és anar, sinó que és el verb venir. I aleshores no hi ha lloc normalment per al pronom i locatiu. Li pot ser, altre, podria ser de companyia, per exemple. Vegem-ho en els exemples de 18. Un estudiant pot preguntar al professor, tant si són tots dos al despatx, com si són a una altra banda, com si li ho pregunta per correu electrònic el que teniu a 18A. Quan puc tornar a venir al teu despatx per demanar-te consell? Per què? Perquè el despatx és el lloc habitual de l'interlocutor, en aquest cas el professor. O un altre diàleg, el de vine, és a dir, acosta't al lloc meu, contestarem ja vinc cap al teu lloc. No totes
els parlars del català ho fan, els del sistema ternari aquí canvien, i sabem que hi ha llengües romàniques com el castellà que no faria servir el verb venir en tots dos casos. O podem dir, cada any per la festa del barri venen els mateixos grups musicals, i això ho podem dir tant si som en el barri ara, com si no hi som però és el barri habitual, o bé meu, o bé de l'interlocutor, o bé de tots dos. Notem que amb altres verbs, com ara entrar, si el lloc cap on un es desplaça és el lloc habitual de l'emissor o del receptor, per exemple, lloc on vivim o un lloc on treballem, també pot quedar sense representació fonològica, és a dir, sense pronom que aparegui a la frase, aquest element de destinació. I ho veieu a 19. Si alguna vegada passeu per l'Ajuntament de Porqueres, entreu i veureu, no, i pregunteu per mi. M'agradarà ensenyar-vos l'edifici. Fixeu-vos que això ho pot dir algú que treballi habitualment a l'Ajuntament de Porqueres. D'altra banda, com que la llengua sempre té excepcions, el verb venir pot aparèixer excepcionalment amb el predicat, amb el pronom feble i, com ara, a vint. Podem dir, aquesta frase és de la gramàtica de la llengua catalana, aquest indret és sagrat. Segons la tradició, hi va venir o hi va arribar la Mare de Déu en persona. A vint, el locatiu explícit amb el verb anar, venir, perdó, venir o arribar, dona a entendre que es tracta d'un lloc aliè o considerat aliè en el temps en les persones que intervenen en la conversa, encara que siguin allà, quan va passar no era el seu lloc. Per tant, es marca això afegint-hi, si es vol, doncs, el pronom i, que no crec que no és necessari que hi hagi de ser. Però s'hi pot posar. En trobaríem altres casos, també. Ara, hi ha casos més interessants que aquest de 20. Per exemple, amb el verb arribar. A vegades el verb arribar pot prescindir del pronom i, encara que es tracti d'arribar al lloc de... No pot prescindir, perdoneu, no pot prescindir del pronom i, encara que es tracti d'arribar al lloc de destinació de l'emissor o del receptor. És el que tenim ara aquí. Fixeu-vos en el significat normal d'arribar, segons el DIEC, és el, bueno, el normal, el primer, és venir a trobar-se en un indret per moció progressiva, que és el que havíem vist. Però hi ha un altre sentit, i aquí us he donat la definició que en dona el Diccionari Català Valencià Balear, que és el de poder tocar una cosa relativament allunyada, atènyer un objectiu. Fixeu-vos en l'exemple de 21. La situació és dramàtica. Un bomber dalt d'una escala, imagineu-vos-el, telescòpica, que l'han estirat tant com ha pogut, amb l'intenció de salvar una persona que és al balcó d'una casa que es crema, i li diu, no hi acabo d'arribar aquí on ets tu. No hi acabo d'arribar aquí on ets tu. És el lloc del nostre receptor. Tocaria no posar-hi el pronom i amb un verb arribar en el sentit primer que tenim, però en aquest sentit el necessitem. I l'altre, desesperat, pot contestar, no hi arribes. No dirà, no arribes. No hi arribes. Veieu? Es tracta, doncs, d'un ús desplaçat una mica del verb arribar, que veiem que ens demana el pronom i, encara que, o si voleu, doncs, el complement de destinació, tot desenvolupat, encara que es tracti del lloc del nostre receptor o, en el cas de la segona, no arribes aquí on sóc jo, és a dir, el de l'emissor. Bé, en aquest apartat hem vist que hi ha verbs que han de prescindir de representar per un pronom feble el seu complement locatiu direccional si aquest presenta determinades propietats díctiques, que al cap i la fi són propietats pragmàtiques. Si amb els predicats simètrics eren determinades propietats de caràcter semàntic dels predicats les que regien la presència o absència del pronom i, en el cas dels predicats de moviment direccional, són les propietats de caràcter pragmàtic les que determinen la presència o absència dels pronom feble i. I són les propietats díctiques. I per acabar, el pronom en i la representació anafòrica del complement del nom. El pronom en pot fer moltes funcions en català, moltes, però en fa una, que és la funció de representar anafòricament el complement del nom en determinats contextos sintàctics. Per exemple, el complement del nom, que és nucli d'un complement directe, el complement del nom que representa el és nucli del subjecte postverbal d'un verb inacusatiu, o també en determinades copulatives identificatives.
vegem-ho a 22. Hem anat a veure la fàbrica, però només n'hem pogut visitar una nau. Fixeu-vos que aquí el pronom en representa una nau de la fàbrica. Per tant, de la fàbrica és el complement del nom nau que trobem en una nau. Aquest una nau de la fàbrica és el complement directe. De dins el complement directe agafem el complement del nom i el representem per en. També passa semblantment en el cas de abans de prendre el medicament, llegiu-ne les instruccions. L'en, aquesta és una frase que surt sovint en els anuncis, l'en representa del medicament, que és el complement d'instruccions, que també era el complement directe, les instruccions del medicament. A C, n'ha caigut una gàrgola de l'edifici. En representa de l'edifici. I ara fixeu-vos que és el complement d'una gàrgola que és el subjecte postverbal que trobem amb el verb caure. O un altre exemple que també representa el complement del subjecte és del plàtan ja només en queda la pela, on en representa del plàtan. Aquests de 22 són contextos sintàctics en què pot aparèixer el pronom en com a complement del nom. I són contextos sintàctics. En altres contextos no pot aparèixer així, ni algun altre i prou. Però quina condició semàntica s'ha de donar perquè pugui aparèixer el pronom en? Només condicions sintàctiques? No, també hi ha condicions semàntiques. Aquest pronom pot aparèixer quan s'estableix entre el nom i el seu complement una relació semàntica de part a tot. Una relació que hem d'entendre d'una manera molt laxa, com una relació de pertinença. A veure, en el cas de 22A, estarem tots d'acord que de la fàbrica és una part de, que la nau és una part de la fàbrica, per tant, de la fàbrica és el tot, el representa en, i la part és nau. En el cas de 22B ja us demano una mica més d'abstracció, perquè les instruccions són part del medicament, sí, però d'una manera laxa, però bé, van juntes amb el medicament. Per tant, en aquest sentit així, doncs, laxa, ens funciona pensar que la relació semàntica que hi ha d'haver és aquesta relació, dèiem, de part a tot, una relació de pertinença. Ara bé, en català, aquesta relació de part a tot la podem expressar també, segons el context, de moltes altres maneres. La podem expressar amb un possessiu, la podem expressar amb un datiu, la podem expressar amb el silenci, el que en diem l'anàfora elíptica o anàfora zero. I tot això farà que el pronom en, actualment, perdi terreny. Per què? Perquè té massa competidors. En té massa. Per veure això, imagineu-vos que participem en un concurs en què hem d'identificar un personatge històric o de ficció i que estem repassant la informació que tenim. En un context així, podríem dir el que tenim a 23. Ja tenim molta informació sobre el personatge, però podríem continuar. Però encara no sabem el seu nom. Però encara no en sabem el nom. Però encara no li sabem el nom, o simplement, però encara no sabem el nom. I això és el que en diem l'anàfora zero o anàfora elíptica, és a dir, no representar el complement del nom, sinó que el deixem sobreentès. Per alguns de vosaltres, aquestes quatre continuacions de la perspectiva no són potser espontànies, no? Pot ser que algun de vosaltres no les digui totes quatre espontàniament, però segur que tots les reconeixeu com a frases catalanes i que les coneixeu en un sentit almenys passiu, que en teniu competència passiva. A l'oració que tenim amb el possessiu, però encara no en sabem el nom, fixeu-vos que seu representa del personatge. La mateixa funció que fa el pronom en, quan diem però encara no en sabem el nom, és el nom del personatge. El pronom li també pot aparèixer aquí, tot i ser un pronom datatiu, per referir-se al nom del personatge. I podem tenir el silenci, l'anàfora elíptica, per referir-nos també al personatge. Per tant, poden tenir seu, en i li i l'anàfora zero o anàfora elíptica, tots quatre el mateix antecedent. Avancem d'entrada que aquestes quatre possibilitats no es donen pas sempre, es donen en aquests casos buscats, això ho fem molt, els lingüistes, anar a buscar l'exemple bo. És a dir, un verb saber o conèixer, i encara no pas en tots els parlars. Segur que hi ha aquí parlants que diuen doncs aquesta em sona, però jo no la diria mai.
Per tant, no sempre passa que puguis tenir les quatre possibilitats, però sempre que pots tenir el pronomen hi pot haver-n'hi algun altre que li fa la guitza. El fet que el pronomen, doncs, complement del nom, tingui tants competidors fa que les oracions amb el pronomen no se sentin com a pròpies de la llengua quotidiana i que per molts parlants siguin pròpies més aviat d'un registre formal. Ho explicava molt bé en uns articles que tenia Llengua Nacional, que té, vaja, el lingüista Albert Gené, i deia que moltes vegades les frases amb el pronomen complement del nom se senten artificioses i allunyades excessivament de la llengua real. En podem veure un cas a la gramàtica normativa de Fabra, de la del 18, que es va reeditar fins al 33, és a dir, la que fins ara era la gramàtica normativa de la llengua catalana. En aquesta obra Fabra no fa gaire atenció al pronom en, però en dono un exemple, que és aquest. Entreu en aquesta sala. Si la trobeu freda, en podeu tancar les finestres. Per als parlants d'ara, la frase 24... En la frase 24 es produeix un xoc, no?, entre la formalitat que suposa aquí l'ús del pronomen i el context pragmàtic, que és una situació quotidiana i familiar. El més normal és que fem servir l'anàfora zero. És a dir, si la trobeu freda, podeu tancar les finestres. Les finestres és part de la sala. El que no direm mai és les seves finestres, això no. En aquest context sintàctic, la tendència actual, doncs, és la de representar el complement del nom per l'anàfora elíptica, no pronunciar el pronomen. Això fa que el pronomen es reservi, doncs, per registres més formals, sovint de la llengua escrita, i que vagi reduint i vagi perdent terreny. Sobretot quan representa un sintagma nominal animat o humà. Vegem-ho a 25. Si estem parlant de l'avi, podem dir sempre ens en quedarà el record, i l'an representa de l'avi. Podem dir també sempre ens quedarà el seu record. O podríem dir també sempre ens quedarà el record. Totes tres són bones. No sé si les faríeu servir totes tres. Parlant dels dies passats a París, ara ja no és un ésser animat com l'avi i humà, sinó que estem parlant dels dies que van passar a París, que es veu que ens ho van passar molt bé. Podem dir sempre ens en quedarà el record. O podem dir sempre ens quedarà el record. Aquí no diríem el seu record, A 25C, vam anar a la catedral i en vam fotografiar els vitralls. Els vitralls són part de la catedral. Els vitralls són el complement directe, per tant, li va molt bé aquí el pronomen. Però, al costat d'aquesta construcció tenim, vam anar a la catedral i vam fotografiar els vitralls, on el conjunt vol representar aquí l'anàfora elíptica. Hi ha altres casos en què l'an no és possible, per exemple, quan tenim un complement directe que sigui un nom de possessió inalienable, com la cara, no? Puc dir li veig la cara, però no puc dir en veig la cara d'una persona, per exemple. Bé, arribem a la conclusió. En aquesta presentació hem vist tres tipus de construccions en què els pronoms adverbials semblava que actuaven capritxosament perquè apareixien i desapareixien de les frases. En primer lloc, hem vist però que, pel que fa als predicats simètrics, hi ha raons lexicosemàntiques que justifiquen l'absència del pronom comitatiu o de separació. En segon cas, pel que fa als predicats de moviment, la raó de l'absència del pronom locatiu hem vist que era de tipus pragmàtic, concretament de caràcter díctic. El tercer cas, en canvi, ja és diferent. Aquí, si el pronomen... Aquí sí que el pronomen està en situació de feblesa. De feblesa de debò, real, no pas aparent, com podien semblar els altres casos. Els parlants, avui dia, en aquest moment, prefereixen altres vies d'expressió. I això fa que vagi quedant només per a casos de registre molt formal. En aquest punt de la gramàtica, podem pensar que s'està produint un canvi lingüístic. Bé, espero que aquest passeig sintàctic us hagi interessat i, si no, almenys que no s'hagi fet pesat. Moltes gràcies. Doncs... Hi ha preguntes o no? Ja vols alguna pregunta? Ai, com vulgueu, però... Com vulgueu.
voleu fer una pregunta? Endavant, doncs. Sí? Endavant. Un segon. Primera cosa, és perdó per no donar l'atenció a vegades a la seva presentació, és que sóc l'estranger i unes coses les quals vostè estava explicant jo realment, perdó, però no he entès. Segona cosa, jo voldria preguntar una cosa, és molt bàsica i molt simple, però durant quin temps vostè estava preparant tota aquesta presentació i tota aquesta feina? Quant temps de sa vida vostè va dedicar a tot això? És una pregunta molt simple. Mm? Són dues preguntes, millor dit. Quant temps de sa vida vostè va dedicar a tot aquest tema i quant temps exactament vostè va dedicar només a aquesta presentació? Només això. Moltes gràcies. Tinc l'impressió que se m'està fent una entrevista per una feina. Que et pregunten quant de temps ha dedicat a preparar aquesta entrevista. Doncs no ho sé. Ho puc mirar i dir-t'ho demà. A veure, els pronoms m'han interessat sempre, la sintaxi m'ha interessat sempre, ja des d'abans de la tesi. Els verbs de moviment m'han interessat sempre. Als anys 70 ja vaig publicar un article que se'n deia Anem o venim, a la revista Els Marges, perquè veia que els usos del verb anar i venir eren diferents de les llengües romàniques, i perquè veia també que depenia de si hi havia un comitatiu o no, podia a vegades pot fer servir el verb venir i que es tracti d'anar al cine, que no és ni el teu lloc ni el meu, però hi ha un comitatiu, i vinc amb tu, per exemple, Per tant, què et puc dir? Doncs que sempre ho he tingut present, que sempre m'ha anat interessant, que també, és clar, em dedico a explicar sintaxi, per tant, aquestes coses van sortint, i després l'única cosa que has de fer quan tens una conferència, doncs, és mirar de repescar aquelles coses que t'han anat cridant l'atenció i que si ets un ordenadet, que no és que ho sigui gaire jo, has anat apuntant amb una llibreteta o amb un arxiu de l'ordinador i després dius, calla, que d'això em puc fer una xerrada. Vosaltres direu si ha resultat o no, però aquesta és l'idea. O sigui, a veure, també és la meva llengua. Si no fos la meva llengua, em costaria més. També has de pensar que he estat treballant amb la gramàtica de la llengua catalana, per tant, totes aquestes coses les hem hagut de repensar. Per tant, podríem dir que aquí hi ha molta matèria reciclada, diguem-ho així. Molt bé. Doncs... Em dones la feina? Em dones la feina? Sí. Li dono moltes gràcies. Molt bé. Doncs amb això tancarem l'acte. Segur que tots nosaltres a partir d'avui recordarem el 10 d'octubre de 2017, sí. Sobretot per la xerrada sí. De la Gemma Rigau. Sí. Jo també ho pensava, sí. Simplement tanco amb la feina per la principal per la qual se m'ha convidat a venir aquí, que és declarar inaugurat el curs acadèmic 2017-2018 a la Facultat de Traducció i Interpretació. Moltes gràcies a tots.